Señoras y señores, disculpen, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, capats de somni. Avui, tocar a la Iolanda Bataller, Premi Prudenci Bertrana, perquè jo avui faré tot el que ella vulgui, i vosaltres també. Iolanda, benvinguda. Toca, toca, reina. Puc tocar? Puc tocar aquesta persona, aquesta escriptora que escriu vida, i sobretot que escriu sobre moltes coses que passen i que molta gent fa veure que no veu. Amb aquest faré tot el que tu vulguis, haré tot el que tu quieras, i potser ben aviat en anglès. Tant de bo, tant ja de bo, que així sigui, sí. Que així sigui. Jo crec que sí, no? Perquè de fi al cap és el món, no? Les cultures, és les llengües, és on ens expliquem i on arribem, tot i que suposo que tu has parit des de la teva llengua, que és el català. Jo et vull preguntar, per començar, quan tu vas començar a parir aquesta novel·la, aquest faré tot el que tu vulguis, quina música escoltava la teva ànima? El mar, primer de tot. Leonard Cohen, també. Ese domani de Mina, també, i aquest preludi número 1 del clau ben temperat de Bach, que apareix també repetidament en algun dels passatges. I el teu cotxe, hi havia la mateixa música que la teva ànima o era totalment diferent? En el meu cotxe hi sonava Cohen, també, i Avalon, que també apareix. També sort. Un llibre que ja veieu, a part de ser literatura, hi ha música, però hi ha moltes coses. Iolanda, per tots els nostres espectadors que ara ens estan veient, quina sinopsis em podria fer la mateixa pròpia autora perquè tothom tingui ganes de quedar-se en aquest programa d'avui? Faré tot el que tu vulguis és la història de la Nora, una dona, que podria ser aquesta, però podria ser totes les dones que llegeixin, i homes, però és la història d'una dona que passa del faré tot el que tu vulguis el faré tot el que jo vulgui. Aquesta és la clau? Bàsicament, aquesta és el resum més resum que us puc fer. A partir d'aquí els podem anar ampliant, però aquest és el principal. Ara podríem dir, vigileu, nois, que algun dia, si alguna noia us diu faré tot el que tu vulguis, acabarà fent tot el que ella vulgui. Això és així. Això és així. I tant de bo sigui així. I a més amb un vestit com el que ens presenta la portada, que ja és molt suggerent. Sí, pot ser aquest vestit o qualsevol altre. Això ho heu d'anar descobrint quan aneu obrint les pàgines de la novel·la. Què et va dur a tu, Iolanda, escriure aquesta novel·la i no escriure una novel·la d'aventures, per exemple? A veure, aquesta novel·la parteix de dues coses. De la primera escena, que de fet, amb això que em demanes d'aquest resum, per aquells que no l'hagin llegit la podem situar, et sembla? Que situem la primera escena. Sense desvetllar res, sense fer cap spoiler, la novel·la, faré tot el que tu vulguis, comença, ens hem de situar tots en un avió. En un avió, aeroport de Londres, és tard, la Nora, aquesta protagonista de 43 anys, torna de diferents reunions de feina, ella és pintora, ha anat a presentar una exposició que a més li han tombat i torna d'alguna manera cansada, frustrada, a l'avió va amb retard, està asseguda, allò que passa de vegades allà a l'avió, però que no surt. I al costat, bé, abans de dir al costat, cal dir que aquesta dona, repeteixo, té 43 anys, està casada, ben casada, amb el seu marit, el Robert, amb qui porta més de 20 anys, és a dir, és aquell nòvio de tota la vida que després es casen. No ha estat mai amb cap altre home, és a dir, la Nora, l'únic home de la seva vida, com a mínim aparentment, és aquest Robert. I té dues filles, una de 19, una de 16, i diríem que viu en una d'aquestes, allò citant a Doris Lessing, que és una autora que a mi, així com moltes d'altres, però m'ha marcat, aquelles presons plàcides que moltes persones diuen i que creu que ja està bé. Aquest és el principi d'aquesta novel·la i aquesta dona està en aquest avió, ho repeteixo, tard, aeroport de Londres, cansada, asseguda, i al costat se li assegurà un home més jove, de 30 pocs, que li canviarà la vida. Pot la vida canviar el que no ha passat en 20 anys en 2 segons? Cal llegir la novel·la.
Pero seguramente sí. Es decir, amb ell descubrirá la pasión, es descubrirá enamorada de una manera que no había estado mai. Pero la pregunta es, ¿pot un desconegut o una desconeguda cambiarnos la vida? Aleshores, demano a tots que baixem d'aquest avió, perquè no vull ja que cadascú descobreixi sí, aquest desig llegint-lo, però a la pregunta que em feies de quin és el punt de partida perquè he decidit escriure Faré tot el que tu vulguis i no una novel·la d'aventures, tot i que no deixa de ser d'aventures també la novel·la, però parteix d'aquesta escena i d'una pel·lícula, potser de dos referents, del llibre de la Patricia Highsmith, Els estranys en un tren, que és aquest fet d'un desconegut que també, o de vides que s'entrecreuen, i la pel·lícula de l'Àngel Blau, que és aquesta pel·lícula on un professor molt correcte, molt formal, amb una vida molt estable, que sembla que tot li és perfecte, s'enamora perdudament d'una Marlene Dietrich jove, que és una cabaretera, i això li fa capgirar la seva existència de dalt a baix. Aleshores, aquests per mi eren els dos punts de partida d'aquesta escena, que després confessaré que aquest primer capítol a les primeres versions no era el primer, era el sisè, però sí que era la meva idea inicial, aquesta escena de l'avió i aquest fet, que és també la pregunta que tu feies, de com un desconegut o desconeguda, en el cas de la pel·lícula, et pot canviar la vida. Aleshores, a la pregunta de si un desconegut o una desconeguda et pot canviar la vida, penso que quan en algú un desconegut o desconeguda li canvia la vida, és perquè aquell algú ja la vol canviar. O sigui, no té tant a veure, segurament té gairebé res a veure amb el desconegut o desconeguda, sinó que la persona ja necessita aquell canvi. És un detonant, potser. Exacte. I aquest llibre, El faré tot el que tu vulguis, és un detonant perquè moltes dones canvien la seva vida involuntàriament? És així? M'estic trobant perquè el cert és que estan connectant moltíssims lectors i lectores i en aquests 4 mesos m'han arribat molts comentaris i sí que moltes lectors em diuen ah, has escrit la novel·la que totes volem llegir. Sí que m'estic trobant amb molts fets personals de dones de dir-me oh, és que jo sóc una nora en potència o puc ser o... Bé, per mi aquesta novel·la que molts li posen el vestit de novel·la eròtica, cosa que em sembla molt bé però que per mi no deixa de ser un vestit, una màscara, jo sempre que construeixo un univers de ficció el que intento és la màxima coherència pel que crec que aquell personatge necessita per aquesta evolució, en el cas de la Nora, del faré tot el que tu vulguis, el faré tot el que jo vulgui. I en el seu cas ja m'anava bé aquest vestit d'erotisme, de sensualitat, d'entrega passional a un altre. Però, insisteixo, per mi això només és el vestit, perquè per mi la història no deixa ser una cosa tan antiga com que una persona, en aquest cas una dona, però podia ser perfectament un home, s'enfronti a les seves pors més profundes i es trobi fent coses que abans de fer-les hauria dit no, a mi això mai em passarà, jo això mai no ho faré. No deixa de ser d'alguna manera un cor de les tenebres o aquest obrir portes que abans estaven tancades, o si ja anem a literatura clàssica, una cosa tan antiga com els viatges d'Hèrcules, no? Com algú s'enfronta a ell mateix o a ella mateixa. Aleshores, la teva pregunta de si aquest llibre fa o convida que les dones, o moltes dones, facin aquesta evolució, a mi el que m'agradaria és que d'alguna manera cada lectora i lector, de la mateixa manera que la Nora obre portes i no deixa de ser un viatge per ella iniciàtic i no és la mateixa Nora la del principi de la novel·la que la del final, doncs que per cada lector i lectora els obrís les portes que els hi calés, no? D'alguna manera entendre la novel·la com un ritual, el que cadascú busqui. Clar, cadascú en funció també del que cadascú hagi viscut, exacte, hagi vist i hagi compartit. Exacte. Ara parlàvem de dones, però també hi ha un públic masculí, a Faré tot el que tu vulguis. Aquest públic masculí s'obre cap a l'autora tan lliurement i tan francament com les dones o els hi costa més? La veritat és que m'estic trobant tant a totes les presentacions, a clubs de lectura i, òbviament, a les xarxes socials que avui dia permeten que el lector s'acosti d'una manera directa, sense intermediaris, a l'escriptor. M'estic trobant molts escrits de lectores i lectors que d'una manera o altra m'expliquen coses molt íntimes i m'obren un espai a les seves vides. I això em passa amb dones, em passa amb més dones, també per un fet estadístic, i és que són moltes més les dones que llegim, proporcionalment, però també amb molts homes, i molts homes que em diuen, ostres, jo m'he identificat molt, i jo, clar, d'una manera
immediata penso que l'has d'haver identificat amb el marit o amb l'amant, però no, no, em diuen, no, no, m'he identificat molt amb la Nora. Amb la protagonista. Per tant, em sembla meravellós. I és cert, és que penso que qualsevol ser humà es pot trobar en aquesta situació. Perquè, com dic, és simplement la Nora des de molt petita té una sèrie de pors, donada la vida que li toca i que no desvetllarem, i es crea una sèrie de proteccions, una sèrie de bloquejos, és una dona molt continguda. I el que fa la novel·la, a poc, és obrir-se a situacions que no es permetia, no?, d'alguna manera. Clar, entrem aquí en un dels temes que es tracta, la família. Tots intrínsecament estem lligats a la família d'una manera molt forta, amb una força que potser desconeixem. Crec que sí, d'una manera o altra, eh? ja sigui per accés, per defecte, per absència o per presència, és a dir, hi ha milers de famílies, però hi ha un poema que de fet a més es citen a la novel·la com un amic, diria que la Nora el cita com, o apareix, no sé si com un amic del pare de la Nora, que ella ho recorda de petita, ja no recordo quina manera apareix, però és un poema d'en Fonollosa que diu: la família és la mano que nos hunde la cabeza bajo l'agua, no? Hi ha un component d'això dins de la història de la Nora, no? La Nora és una dona que des de petita li diuen: la teva vida ha de ser aquesta. I ella, doncs com moltes persones fem, diu: ah, doncs deu ser que és així, no? I de fet accepta des de molt petita, viu i creix sota la protecció d'un gran home que és el seu avi, un home que apareix com un home molt poderós, però que ve del no-res, no? Seria aquest home fet a ell mateix, del no-res, ve d'una família molt humil, que es fa ell mateix, que a poc crea una empresa de pneumàtics, que acaba convertint-se en una gran multinacional que fa els pneumàtics per totes les empreses de cotxes del món, però que ell ve d'aquests orígens, aquest avi, no estem desvetllant res, perquè això són pàgines d'inici de la novel·la, però aquest avi tan poderós és qui cria a la Nora, qui la protegeix i qui des de petita li marca les coses, no? De fet, la Nora, que com us explico és pintora, ja dibuixa des de petita i de fet ella expressa que dibuixa perquè diu: a mi la vida tal com és no m'agrada i dibuixo el que m'agradaria que fos o pinto el que m'agradaria que fos. I aquesta Nora, de nena, quan surt d'escola, se'n va a aquest despatx d'aquest avi que tots li diuen el capità, perquè a més és un home que s'assembla a Hemingway i que és tot un personatge així molt, molt poderós, i està amb aquest escriptori gran a l'avi en el seu despatx, i la Nora té un escriptori petitó al costat on hi fa els dibuixos. I després els penja. El que li agrada. És a dir, l'Ada li diu: el que m'agradi, si m'agrada el penjaré. Que ja... Sempre s'ho ha dit ara. Exacte. O sigui, no, i alhora és, ho he de fer molt bé perquè aquest home tan poderós que tothom admira tant... Perquè l'home sempre ho feia molt bé. Em pengi, aparentment, no? Tot i que després es van desvetllant qui són els forts, qui són els dèbils, mai està res tan clar, qui és aquest avi, etc. Per tant, tenim aquesta dona que creix fins que es casa sota la protecció d'aquesta figura masculina, i que aquesta figura masculina, l'avi, li fa el relleu perquè li diu: quan jo no hi sigui, o per quan jo no hi sigui, casa't amb un home que et protegeixi. I aquest home que et protegeixi, que et protegirà, és el marit de la Nora, és el Robert, que és molt bon home, que s'estimen molt, que es coneixen de petits, el Robert és una mica més gran, que... Però clar, ella arriba a aquest principi de la novel·la, una dona, això amb 43 anys, que ja té les filles grans, que té una vida aparentment plàcida, que tot està fantàstic, que sent que no té dret a queixar-se de res, i diu: bé, és que jo ja no vull créixer sota la protecció de cap home ni de ningú, vull créixer sota la meva protecció i ho faré bé o malament, però necessito alliberar-me d'això. Per tant, per mi la novel·la és aquesta, alliberació, alhora sent aquesta Nora conscient de que, és a dir, és molt possible que allà on vagi a parar sigui una altra presó, però com a mínim l'hauré escollit jo, no? I ja veurem què passa. Ens ensenya la societat poc a protegir-nos a nosaltres mateixos? És una pregunta difícil. Clar, jo, per exemple, soc una persona que l'educació, no?, parlant de la societat, l'educació m'interessa moltíssim. És a dir, si un dia deixo d'editar, m'agradaria molt tenir una influència en l'educació d'aquest país, i soc molt crítica amb l'educació d'aquest país i amb la de molts altres, però diguem que la meva vida professional, jo vaig començar a treballar de molt jove, vaig començar a treballar als 15 anys, i sempre la meva vida professional s'ha mogut entre l'educació, el periodisme, l'escriptura o la cultura. Llavors, l'educació
es un tema que me interesa mucho. Y vaig ser durant gairebé 3 anys professora als Estats Units. Vaig tenir l'oportunitat de conèixer allà una escola bastant particular, però amb un sistema educatiu que em va semblar interessantíssim i on ensenyava als més grans, el que aquí equivaldria ara a quart d'ESO, primer i segon de batxillerat. Però allà no organitzaven els alumnes per edats, sinó que els organitzaven per nivells de coneixement. És a dir, que jo, per exemple, que ensenyava literatura espanyola i llatinoamericana, feia una cosa que ella es diu Advanced Placement, que és com els crèdits per la universitat, et dona crèdits ja per la universitat, i tenia alumnes de 18, però en tenia algun de 15 i algun de 16 que eren excepcionalment bons amb literatura i estaven allà. I està igual bé que els explotin, que no els deixin allà frenats. Clar, o sigui, d'alguna manera el que aquella escola feia era cada ésser, cada persona portem dins una qualitat o unes qualitats i el que cal és descobrir la que té cadascú perquè les té. Llavors jo crec que aquest país, molts d'altres, això no ho fan. És a dir, crec que l'educació en general, hi ha excepcions, òbviament, però crec que l'educació porta cap a un avorregament, cap a un... I els interessa, si poden, els que volen manar, poden manar més fàcilment. Clar, aleshores la teva pregunta de si la societat no ens ensenya a protegir-nos és molt complexa i té milers de matisos, però sí que és cert que si entenem la societat com l'educació que es viu des de petits, diríem que en el nostre país, amb totes les excepcions que hi ha, perquè a més hi ha professors que penso que són excepcionals, però com a sistema... El sistema és el que fa mal. No ensenya perquè no ensenya, no busca el que cadascú porta a dintre, perquè això o seria massa feina, o seria massa perillós, o seria... I ja interessa que tothom d'alguna manera... És a dir, quan es veu aquesta coberta, faré tot el que tu vulguis, un pensa que és faré tot el que tu vulguis, i la coberta, òbviament, porta cap aquí, d'entrega cap a un home, sí? Però per a mi va molt més enllà, és exactament això que tu dius, és faré tot el que tu vulguis cap a una societat, cap a un món, cap a una família, cap a una manera de tu has de ser això i d'acord, jo ho accepto i sóc això, no? Abans parlàvem de la novel·la, la Nora, que revela, arriba un punt que revela tot i viure envoltada d'una família, que això encara costa més revelar-se en la multitud de la família, no? I ella treu el que ella vol, el desig, i és un desig el que dèiem, no és un desig cap a un sexe pur, és un desig cap a la vida, cap a explorar, cap a experimentar. Falten veus més rebels al món, Iolanda? Això és difícil de contestar i també crec que la rebel·lia no deixa de ser una altra forma de submissió, com és cap als pares. És a dir, jo el que crec és que cadascú en el seu camí ha de connectar amb la seva, amb allò que vol comunicar més profund. I sigui o no rebel, això ja cada lector ho percebrà d'una manera o altra, però crec que si un expressa allò que realment ha d'expressar, no amb filtres o condicionants, sinó allò que la gent ho rebrà com ho hagi de rebre, no? És a dir, a banda de ser escriptora i de portar l'editorial, una de les coses que m'agrada molt és donar classes i tinc el privilegi de donar classe a l'Escola d'Escriptura des de fa molts anys i dono narrativa, que és un dels troncals cap a on aquells que estudien per escriure després van a fer novel·la o conte. I hi ha dos o tres coses que dic al principi de tot. Un que és molt clar és qualsevol persona que ensenyem o acompanyem a algú que vol escriure, podem ensenyar una sèrie de tècniques, mai podrem ensenyar una veu. La veu és allò que té cadascú, és allò més difícil de trobar, però és allò... És la identitat. Exacte, és aquesta identitat que tu comentes. Després parlo molt de la teoria d'Elisabeth de Hemingway, que és això una mica que et deia, no?, del primer capítol de Faré tot el que tu vulguis, que, com et deia, faig moltes versions, i no era el primer, era el sisè, però vaig fer moltes versions. De fet, aquest és el llibre amb què he fet més versions, i el primer... Jo escric a mà, sempre, perquè hi ha un component en mi molt físic, molt de... Molt visceral, no? Sí, i llavors després ho passo a Word, i llavors la primera versió en Word tenia 300 pàgines, la vuitena, que és quan ho vaig presentar al Premi Prudenci Bertran, en tenia 150, és a dir, m'havia carregat la meitat del llibre. Això t'ho dic per aquesta teoria de Hemingway, no? Perquè els primers 5 capítols abans del que és el primer, que molts lectors m'escriuen i em diuen és que m'ha enganxat allò de no poder parar i passar-me la nit. I a més en el segle XXI, que és un segle que tot va ràpid, ens fan falta novel·les així. És aquest primer capítol. La clau per mi d'això té molt a veure amb aquesta teoria, que és per aquells que no la coneguin. És a dir, la teoria de l'iceberg de Hemingway és que el lector veu només la punta d'aquest iceberg en el que és la novel·la, però el que ho escriu ha de conèixer fins al fons de tot. Si tu coneixes fins al fons de tot, al lector hi ha moltes coses que no estan escrites que d'una manera gairebé màgica les percep.
I jo crec que en aquest primer capítol i en el llarg de la novel·la, si he aconseguit la feina que volia aconseguir, això passa, no? Això surt. Hi ha moments, inclús a la novel·la, que narres una platja, una sorra, i aquella olor de sorra ens arriba a nosaltres, aquella olor de mar. Això s'aconsegueix amb el que tu dius, amb molts detalls que no hi són. Però com Iolanda Bataller harmonitza en el total d'aquesta novel·la, perquè hi ha moments que donen a la reflexió, hi ha frases que et porten a una reflexió, tot i que estan integrades en l'harmonia del que és el transcurs de la novel·la. Com ho aconsegueixes això com a escriptora, Iolanda? Aquestes frases, que imagino que són això, no? El regar és com resar amb aigua, l'home aquell de melena blanca que s'apareix davant d'una llibreria i que espera la seva estimada, a l'avió aquell pel cel que li sembla quan ella fa el mort a mar, la creu... Totes aquestes imatges, o aquelles boles daurades, o les gavines, no? Aquestes gavines que van apareixent... Totes aquestes imatges són superiors a mi. Van una mica amb la bèstia, i la bèstia sóc jo. Sí que és cert que aquestes imatges que em poden molt, se m'emporten, eh? És a dir, o aquest personatge que apareix des del principi de la novel·la, que aparentment és un secundari perquè és el taxista que porta la Nora a l'aeroport de Londres, que li diu aquesta frase, em dic Paul Smith Page, però d'aquests dos cognoms només un és de veritat, i que d'entrada dius, hosti, això què és? Que per mi no deixa de ser el conill d'Alícia al País de les Meravelles, perquè a la novel·la hi ha molts referents literaris, però el de l'Alícia n'és un, és a dir, per mi la Nora no deixa de ser una Alícia que es fa petita i gran, no físicament, però sí psicològica i emocionalment. Totes aquestes imatges, per aquells que hagin llegit La memòria de les formigues, El límit exacte dels nostres cossos... Que són els teus llibres anteriors, que tenen relació amb alguns personatges. Exacte, hi ha cameos dels personatges de llibres anteriors, a Faré tot el que tu vulguis, són un univers que és aquesta veu. Que sí és cert que quan edito, la buido molt, és a dir, que hi ha... L'esporgues molt, no? Molt. La novel·la... Molt, perquè sóc conscient que com que em pot molt, el lector li he de donar una miqueta d'això. Per mi són nivells, diferents nivells de lectura del que vaig explicant. Faré tot el que tu vulguis. Els somnis també tenen una presència molt important i, de fet, fins i tot hi ha personatges que somien la vida dels altres o somnis que se'n recreuen. Hi ha arracades que apareixen i que jo vull que us llegiu el llibre i que trobeu aquestes arracades i després que mireu les arracades que avui porta la Iolanda i llavors us arribarà... Són unes arracades de Segòvia. Són de Segòvia. Són de Segòvia. No sabem si són de la princesa de Segòvia, però són de Segòvia. Jo crec que sí. Si més no són de la princesa Bataller, que ja és molt, en aquest llibre, Iolanda, hi trobem vida, hi trobem sinceritat, hi trobem moltes coses que molts cops costa explicar i que hi són en un format amable que ens arriba i que ens entra, però sobretot que hi són sense filtres. I això a dia d'avui és molt d'agrair a un escriptor, perquè s'ha posat molt de moda la novel·la històrica, narrar, explicar, però senyors, nosaltres tenim ulls, el segle XXI tot va molt ràpid, i que ens donis peu a la reflexió en una novel·la com aquesta, jo no sé si t'ho han dit, segur que t'ho han dit moltíssims cops, però és d'agrair d'una manera bestial. Moltes gràcies. De res. Ara ja no ens farem un petó. I he de llegir, perquè és que jo sóc una lectora compulsiva i et vaig mirant però no puc evitar veure aquesta frase tota l'estona. Llegir és estar disposat a rebre un convidat a casa quan arriba la nit, que és de George Steiner, i és una mica això. Jo celebro que hi hagueu connectat tant i que hi hagis connectat tant, i sí que és cert que em trobo amb molts lectors i lectores apassionadíssimes. I per mi és un goig, perquè escriure és molt solitari. I per tant, quan tu estàs creant tot aquest univers, que en el meu cas escriure Faré tot el que tu vulguis, m'ha portat gairebé 4 anys, veure que són tants els lectors i lectores que hi estan connectant, doncs em fa molt feliç. En seran molts més, però jo abans d'acabar aquesta entrevista vull anar a la bèstia literària de Iolanda Bataller. Quina és aquesta bèstia, Iolanda? Com et definiries a tu mateixa com a escriptora? Uau, això no m'ho he preguntat mai. Estic jo. Això ho hauries de dir tu. Això ho hauries de dir tu. És molt difícil autodefinir-se. Jo et puc dir que com que el temps és el meu bé més preuat amb aquesta situació professional que comentàvem, jo he de robar, esgarrapar hores de tot arreu per escriure, però sí que sempre 2, 3, 4 cops l'any el que puc, m'agafo una setmana, 10 dies, que desaparec del món, i del món vol dir de tot el món. Mòbils inclosos? Tot.
sense telèfons, ja deixo unes ordres molt clares a l'editorial, a la família, a tot arreu, desaparec de tot, em tanco en una habitació, generalment fa bon temps quan faig això, amb uns pots de gazpacho així immensos, i vaig escrivint, i de vegades passen 15 hores que noto que tinc gana i em ve el gazpacho perquè em bec una mica, però no, i segueixo. Segurament aquesta és la bèstia més literària, i quan això em passa, entro en un món que és un altre. Això sovint ho faig en un poble de costa, i el peixater d'allà del poble em coneix des de petita, i llavors, clar, de cop me n'adono que m'he d'alimentar d'alguna cosa més de gazpacho, i ja potser porto 5 dies en aquesta situació, on de tant en tant, però molt de tant en tant, amb els únics éssers vius amb qui parlo són el meu home o el meu fill, que em truquen per saber si encara segueixo viva, però quan vaig això a comprar el peix i em veu aquest noi que a més em coneix molt, diu, què? Estàs escrivint, no? Perquè estic en una altra dimensió, segurament la bèstia és aquesta. Però la bèstia hi és sempre, és a dir, jo penso que un escriptor no para mai. És a dir, a mi sí que em passa, i ara, per exemple, doncs, amb tota la feina d'anar trobant-me amb tots els lectors, de fer-hi tot el que tu vulguis, que està sent molt intensa. És bonica, però és molt intensa. El portar l'editorial, la família, les classes... Fa uns mesos que no puc escriure d'una manera continuada llarga, i quan passen 3-4 mesos que això passa, ja començo a estar així. Així és veritat, eh? I ara ja estic en un d'aquests moments que necessito molt escriure, ho necessito. Nosaltres necessitem que ho necessitis, perquè així tindrem una veu pròpia, amb llibres com Faré tot el que tu vulguis. Jo no vull acabar abans sense que ens dediquis avui aquí a Sant Maldon Televisió, i també per tots els nostres espectadors, aquest llibre, Faré tot el que tu vulguis, perquè ja ho saps, farem tot el que tu vulguis i una miqueta més. Que bé, que bé. I tant que sí, em fa molta il·lusió. Gràcies. Faré tot el que tu vulguis. M'agradaria que ens situéssim tots en un avió. Som en un avió, a l'aeroport de Londres. És de nit, la protagonista, la Nora, una dona de 43 anys, ben casada, que durant 20 anys de matrimoni mai ha estat infidel, amb dues filles, una de 19, una de 16. Torna d'un viatge de feina. És pintora, ha anat a presentar una exposició, està asseguda en aquest avió. Insisteixo, una dona que sempre ha estat fidel, durant 20 anys ben casada, amb una família, tot aparentment fantàstic, i al costat se li asseu un noi de 30 i escaig, el Nacho, que li canviarà la vida. Aquesta és la història d'aquesta dona que a través d'aquest noi descobrirà el desig, la passió. Encara som a l'avió, mirem una mica per la finestra. No us vull explicar massa més. És la història d'una dona que passa del faré tot el que tu vulguis al faré tot el que jo vulgui. No us desvetllo més coses, us deixo en aquest avió amb la il·lusió del desig i del faré tot el que tu vulguis. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somni.